En capítols anteriors... Quina llàstima que l'X3 hagi tornat al seu planeta per carregar les bateries. Home, com que l'hem fet treballar tant, què podem fer ara? Jo vull marxar a casa. Doncs jo crec que seríem uns beneïts si ens passem l'edat mitjana, que és el moment més important de la nostra història. Quan es va formar Catalunya, quan va néixer el català i quan Catalunya era un dels països més importants del Mediterrani. Sí. Va, decidim-nos. Tornem a casa o bé ens quedem a veure l'edat mitjana? A mi m'agradaria viure la vida dels castells, comtes, prínceps, princeses, joglars, tornejos, festes. Jo em quedaria per veure Quifre el Pelós, Jaume I i les ciutats de marcejains. Doncs jo no, ja n'estic tipa de tantes guerres. Si l'X3 ens ajudés, us quedaríeu? Depèn. El crido? Sí, cridem-lo. X3! Ens agradaria poder veure les coses però que no ens puguin agafar presoners. Si voleu, us puc fer invisibles. Tio, que divertit seria. Què us agradaria començar a veure? Les coses més importants dels primers comtats catalans. Doncs poseu els rellotges l'any 985, veureu la formació dels primers comtats catalans. 1, 2, 3... Quina sort que X3 ha convençut la colla perquè es quedessin a veure l'edat mitjana. Veritablement fou l'època més gloriosa de la història de Catalunya. Per cert, sabeu que els primers comtats catalans es van anar formant sobre la protecció del rei Franc Carles el Calb? Quan aquest decidí crear una zona entre els Pirineus i l'Ebre que servís de paraxocs dels sarraïns perquè no entressin a França ni a la resta d'Europa. Psst, marxo, que he escoltat veus. Temps era temps, la nostra terra era un camí de mal passar. Homes armats hi feien guerra, enlloc no hi havia paz. A l'un costat gent de Mahoma, a l'altre cap guerrers d'ulls blaus. El qui és al mig el mal entoma, ningú no fa mai les paus. Fort i valent, amb la barba serrada i un vell escut
tot d'or. El bon Guifré ha arribat a l'albada i ens don per bandera la sang del seu cor. Et felicito! Hem guanyat! Sí, però són força durs de pelar, aquests sarraïns. Què t'ha passat? M'han ferit aquí. Deixa'm-ho veure. Va, això no és res. Mireu, a l'escut han quedat marcades 4 guitarres. Sí, es tracta de la llegenda de les 4 guerres de la senyora catalana. Guifré, per la fidelitat i la valentia que m'has demostrat, jo, Carles del Calp, t'investeixo com a comte de Conflent, d'Urgell i de Barcelona. Senyor, per defensar les terres conquerides les fortificaré amb castells i les repoblaré donant terres als pagesos que les vulguin conrear. Però necessitaré un escut que representi els meus comtats. Ah, sí, doncs mira, aquí tens un escut amb les 4 cares vermelles. És molt bonic. Gràcies, senyor. Amb ell i per ell lluitaré contra els sarraïns. Bé, però ara cal que anem a guarir-te la ferida. Ha estat molt emocionant, i tant. Així la història ja no em fa por. I a mi tampoc. Doncs jo començo a estar tipa de tantes guerres i morts. Sempre estaven lluitant? Sempre no. Hi havia dies de pau i treva, i moments en els que els sarraïns feien ràpid. La més terrible fou la feta per l'Almansor, l'any 985, que va acabar amb Manresa, Sant Fruitós i quasi bé tot el comtat de Barcelona. Berta, ets com un llibre obert, ho saps tot. X3, per què no deixem el temps de guerres i anem a veure la vida als castells, joglars, trobadors? I esteu tots d'acord? Sí! Doncs prepareu-vos. 1, 2, 3... Temps era temps, la nostra terra era un camí de mal passar. Homes armats hi feien guerra, enlloc no hi havia pau. A l'un costat gent de Mahoma, a l'altre cap guerrers d'ulls blaus. El qui és al mig el mal entoma, ningú no fa mai les paus. Fort i valent, amb la barba serrada i un vell escut tot d'or. El bon Guifré ha arribat a l'albada i ens don per bandera la sang del seu cor.